Primera vegada que tinc l'oportunitat de col·laborar amb Arqueonet. I la veritat és que em va fer molta il·lusió quan vam tenir la primera trobada amb en Pere i en Felip i de seguida vam veure que generava una bona sintonia i que podíem donar un enriquiment i una nova dimensió a la feina que ja amb una llarga trajectòria tenia en la seva motxilla Arqueonet. I aquesta dimensió és la dimensió aèria. O sigui, a nosaltres ens semblava que podíem col·laborar complementant les activitats que es feien des de terra amb una visió des de l'aire, en definitiva. No? Llavors, això, bé, en tot cas, ara la proposta que avui presentem, tant la del 15 de maig en Empúries com la del 16 de juny, fent aquesta volta que ara us explicaré més àmpliament, doncs és la primera oportunitat de col·laborar, la primera vegada que treballarem junts i esperem que sigui l'inici d'una trobada feliç i que pugui tenir continuïtat, perquè la veritat és que els que tenim la sort de poder volar doncs gaudim molt dels paisatges i fer doncs, la Costa Brava o el Pirineu o el Cap de Creus o la Cerdanya o l'Empordà des de l'aire, doncs és una cosa molt excepcional i extraordinàriament bonica. Llavors, ens semblava que valia la pena que no només en gaudíssim els pilots, sinó que també poguessin gaudir, en aquest cas, els potencials alumnes d'Arqueonet. I a partir d'aquí doncs, va ser quan vam començar a treballar, però en aquell moment ens va enganxar la pandèmia i ho vam haver d'aturar tot, fins fa poques setmanes que em va trucar en Felip i em va dir escolta, ara seria el moment de rellençar aquell projecte. Vinga, ells mateixos van proposar les dates, en Pere i en Felip, i vam quedar en principi per fer el tema de l'avioneta, que és el que ara ens hem de centrar, pel 16 de juny, que és un dissabte. En el benentès que, si us sembla, posaríem un mapa de sortir de l'aeroport de Sabadell, que és aquest punt que estic assenyalant amb el cursor. Després veurem algunes fotos. Al final del recorregut veurem algunes fotos, però ara deixeu-me que us ho expliqui verbalment. I anirem amb un avió de 6 places, amb una Piper, que portarem 2 pilots i llavors hi haurà 4 places disponibles per a 4 persones que vulguin acompanyar-nos-hi. En el benentès que si hi hagués molta demanda podríem fletar un segon avió, llavors volaríem 2 avionetes de 6 places, de manera que podríem portar 8 o fins i tot, si calgués, 9 persones. Però bé, això en tot cas és una opció que tenim a la nevera i que la traurem si les circumstàncies ho requereixen. Llavors ja veieu una mica, des de Sabadell doncs creuem el Vallès Oriental, passarem per Granollers, veurem el circuit de Catalunya i anirem a sortir creuant el Coll de Perpès a l'alçada del Castell de Borriac, que serà una mica el primer monument, diguéssim, patrimonial que podrem veure des de l'aire. Intentarem fer un gir de 360 graus per veure'l bé. A més, intentarem també explicar-lo una mica perquè també ens sembla prou interessant aprofitar la vinentesa del vol, no només per contemplar el paisatge, que seria l'objectiu principal, sinó també per explicar algunes característiques que ens permetin, diguéssim, el poc temps que estarem damunt del Castell de Borriac. Llavors, des del Castell de Borriac anirem seguint la línia de la costa. De fet, volarem sobre el mar, la ratlla aquesta de color groc que està damunt de la terra, però anirem volant tot l'Alt Maresme des del mar i veurem el delta de la Tordera. Ho dic perquè això és una cosa que a mi personalment em fa una especial il·lusió, perquè fa un any no existia i des que hi va haver el Glòria, doncs molts sediments van baixar avall i s'ha creat un delta provisional, encara molt fràgil, que té un gran interès ornitològic i ecològic en general. Llavors, que a més ara és una zona restringida, que no s'hi pot anar a peu. Nosaltres tindrem la sort de veure'l des de l'aire. I creuada la Tordera, justament entrarem ja a l'altra banda, que hi ha el castell de Sant Joan de Blanes, que també és un castell medieval i que té una gran torre de l'homenatge i que presideix tota aquesta part de la comarca de la Selva que dona i que és el començament de la Costa Brava. Llavors el que farem és anar seguint la Costa Brava.
cap a Lloret, anirem veient les cales. Jo tinc la sort d'haver fet aquesta ruta diverses vegades o moltes vegades i em conec bastant bé tots els indrets. És a dir, que podré anar explicant cala per cala, poble per poble, els llocs per on passarem. Després de Tossa, doncs, ens trobarem ja damunt... Després de Lloret ens trobarem Tossa. Tossa té la Vila Vella, que segurament tots coneixeu, i després en veurem una fotografia, que és aquella ciutat emmurallada, aquell poble emmurallat que quedava molt aïllat per terra i que va generar doncs, que Tossa fos un poble de pescadors, però també un poble de pirates, i per això justament es va haver d'emmurallar i protegir de la pirateria. I anirem seguint la Costa Brava, no? Cap a Sant Feliu de Guíxols, veurem l'ermita de Sant Telm, que està al capdamunt de Sant Feliu, veurem el port de Sant Feliu, després anirem cap a Platja d'Aro, cap a Sant Antoni de Calonja. Aquest tros de la Costa Brava és molt bonic, ja ho veureu. Arribarem a Palamós. Palamós té la característica que té dos ports, o sigui, hi ha el poble antic de Palamós, que era un lloc, diguéssim, que també estava emmurallat i que a l'edat mitjana va ser saquejat pel pirata Barbarossa i tal, però a la banda sud, diguéssim, hi ha el port esportiu i a la banda nord hi ha el port comercial, tot i que es barregen bastant. I llavors és interessant veure-ho també des de l'aire, com una nova dimensió. Continuarem, passarem per una zona molt verge, que de fet no es pot fer amb cotxe, que s'ha de fer a peu a través del camí de ronda, i anirem fins a això, Palafrugell, anirem seguint, no la línia groga de l'interior, sinó que anirem volant damunt del mar, a una alçada d'uns 150 metres damunt del nivell del mar, i llavors arribarem al Castell de Montgrí. Veurem la Gola del Ter, que això també és bonic, la desembocadura del Ter, que recentment ha estat declarat parc del Baix Ter, del Montgrí i de les Medes. Veurem les Illes Medes, ara també us en passaré una fotografia, i anirem continuant cap a l'Escala, llavors farem el Cap de Begur abans, després farem l'Escala, i llavors l'Escala ja entrem, curiosament, al mateix lloc que estàvem abans amb el Carles Bonacasa. És a dir, el jaciment d'Empúries. El veurem des de dalt, podrem veure la ciutat grega, la ciutat romana, podrem veure el moll grec que encara es conserva, i després d'Empúries veurem Sant Martí d'Empúries, el turonet aquell que era una illa que ara mateix ja forma part del continent, però que antigament era una illa diferenciada que servia per defensar-se també, com sabeu prou bé, els que sou aficionats a l'arqueologia i a la història antiga. I després entrarem en el que és la Badia de Roses. La Badia de Roses veurem els aiguamolls de l'Empordà, que són un parc natural que fa molts anys es va salvar de l'especulació urbanística. Veurem la Ciutadella de Roses, veurem el castell de la Trinitat de Roses, que el van explosionar des de l'interior en marxar els francesos després de l'última guerra. I llavors entrarem en un lloc que és especialment interessant, que és un dels pocs parcs marítimo-terrestres que hi ha a la península Ibèrica i segurament a la Mediterrània, que és tot el Cap de Creus. Llavors, al Cap de Creus veurem totes les cales de Roses, l'Almadrava, la platja de Canyelles, etc. I finalment, veurem la cala Montjoi, veurem allà on han fet l'anunci de l'estrella d'enguany, diguéssim, que és l'antiga seu del Bulli, que ara serà la seu del Bulli Foundation. I després girarem pel Camp d'Orfeu, veurem la cala Jóncols i arribarem a Cadaqués, que no deixa de ser un lloc ben interessant. Veurem Cadaqués des d'una perspectiva diferent, perquè tothom recorda la foto aquella feta des de l'altre costat de la badia, que surt l'església i el poble, però clar, nosaltres no veurem l'església i el poble des del nivell del mar, sinó que la veurem des de dalt. Per tant, serà diferent. Veurem Port Lligat, veurem les cales que hi ha en tot el conjunt del Cap de Creus, i llavors, vorejant el Cap de Creus, entrarem a la mar de dalt, que diuen els pescadors, i ens acostarem a Sant Pere de Roda, perquè ens sembla que és un lloc que té un especial interès històric i també paisatgístic, perquè no deixa de ser una curiositat
que Sant Pere de Roda estigui allà on està i també podem parlar de tota la història dels conreus i del vassallatge que hi havia al voltant d'aquest monestir medieval que s'ha recuperat amb força plenitud i amb força respecte des de fa unes poques dècades. Llavors anirem seguint des d'aquí, Sant Pere de Roda, anirem seguint la línia de la costa, creuarem la ratlla de França, veurem Llançà, veurem Colera, veurem Portbou, creuarem la ratlla de França, deixarem a l'esquerra el massís de les Alberes, que és aquest massís que té com a punt més alt el Puig Neulós, i llavors entrarem a la plana del Rosselló i veurem les Alberes des de la banda nord, veurem els estanys que hi ha a la plana del Rosselló, a la zona costanera, l'estany de Salses, per exemple. Deixarem a la dreta Perpinyà i el seu aeroport i continuarem travessant tot el Rosselló, travessarem el Conflent i llavors anirem directament cap al Coll de la Perxa. El Coll de la Perxa és un coll molt interessant perquè tot això encara és territori francès des d'un punt de vista administratiu. Nosaltres preferim dir-ne la Catalunya Nord. I el Coll de la Perxa separa la comarca del Conflent de la comarca de la Cerdanya. La comarca de la Cerdanya, de l'Alta Cerdanya, que encara, com deia, és territori administrativament francès. Llavors, des d'allà al Coll de la Perxa, quan voles, és molt bonic perquè a l'esquerra tens el Puigmal i a la dreta tens el massís del Carlit. M'he oblidat de dir que abans d'arribar al Coll de la Perxa veurem un massís extraordinari, i el veurem des de la cara nord, que és el massís del Canigó, que també us en passaré ara una fotografia i que ja convindreu amb mi que realment és magnífic. Bé, el cas és que entrarem a la Cerdanya, sobrevolarem Llívia. Llívia té un castell que el veureu molt petit perquè realment és petit comparat amb el turó que d'alguna manera ens s'invella el propi castell, però enguany vol dir entre l'any passat i aquest any s'ha descobert o s'ha excavat una nova muralla que també la veurem des de dalt i que fa que es vegi la dimensió que havia arribat a tenir la capital històrica de la Cerdanya. Penseu que els comtes de Cerdanya vivien a Llívia i concretament al castell de Llívia, quan anaven a les creuades. Llavors entrarem de ple al paradís, que és la comarca de la Cerdanya, veurem Puigcerdà, veurem la Tossa Plana de Lles, veurem el Puigpedrós, veurem el Cadí, veurem el Moixeró, i en comptes de passar pel túnel, doncs passarem per sobre. I llavors des del Cadí anirem cap aquí, que és el Pedraforca, que tots sabeu que és un lloc especialment interessant i que té unes vistes fantàstiques. També farem un gir de 360 graus per veure... Els parcs naturals, això també ho heu de saber, no es poden sobrevolar per una qüestió, diguéssim, de respecte mediambiental, però sí que es poden circumval·lar. Llavors, en el cas concretament del Cap de Creus el circumval·larem, en el cas concretament dels aiguamolls de l'Empordà el veurem des del mar, però el veurem des d'una perspectiva molt correcta, i en el cas del Pedraforca el que farem és fer la volta al massís i veure'l des de tots els angles. I llavors ja tirarem cap avall, creuant el Berguedà, creuant el Bages, en tot cas també anirem veient coses que les anirem comentant pel camí, i veurem Montserrat com a final d'etapa. Montserrat és un massís que tots el recordeu molt bé d'haver-lo vist amb Skyline des de l'Anoia, des del Bages, des del Baix Llobregat, des de molts llocs, però el veurem des d'una perspectiva diferent, el veurem des de dalt. I veureu que és bastant diferent de la imatge que tots en tenim, diguéssim, perquè superem, diguéssim, la vista des del nivell terra per guanyar una vista molt espectacular des de l'aire. I res, des de Montserrat ja tornarem al nostre punt d'inici, que és l'aeroport de Sabadell. Jo el vol l'he programat per fer-lo en 3 hores. És possible que el fem en menys temps, però la idea inicial és fer-lo en 3 hores, concretament el dia 16 de juny, que és un dissabte, des de les 10 del matí fins a la 1 del migdia.
Però si veiem que anem bé de temps, sempre podem estar més estona o visitar algun lloc. Penseu que mentre no ens fiquem en espais aèris restringits, com pot ser els parcs naturals o zones en què hi ha aeroports, i que podríem ser un destorb, doncs tenim la llibertat de moviment. I en pocs minuts podem anar d'un lloc a l'altre i visitar molt més a fons algunes zones, com per exemple tota la zona del Carlit i de les Bulloses, o dels Pics Perics, que és un espectacle, ja ho veureu, si és que no hi heu estat cap vegada. I per tant, el que intentarem és ajustar-nos al màxim al temps de les 3 hores que tenim previstes per complir amb l'horari. Llavors, ara m'agradaria, això mateix que ara us he explicat del món del mapa, passar unes imatges d'alguns dels llocs més emblemàtics que he anat explicant i després us explicaré també una mica com està previst al final del vol i al final de la festa. Aquí tenim l'avió que concretament serà aquest, no un com aquest, sinó que serà exactament aquest, l'Eco Charlie Mike Papa Uniform, que és com es diu en llenguatge aeronàutic. Des de l'aeroport de Sabadell anirem cap al Castell de Borriac, com us explicava abans, veurem una perspectiva bastant diferent de la que veiem des de l'autopista. Aquí tenim el delta de la Tordera, que us he explicat que s'està començant a formar. Tot això no existia. És una zona, diguéssim, que té un gran interès perquè aquí s'hi han començat a veure aus, sobretot aus migratòries, doncs que no s'havien vist mai i, per tant, val la pena saber. També heu de saber que no es pot passar a peu, vull dir que és una d'aquelles coses que per temes de restriccions mediambientals s'ha acotat la zona, però nosaltres tindrem la sort de poder-ho veure. El castell de Sant Joan de Blanes, amb la torre que us comentava, amb la vista de la població de Blanes. Si tinguéssim temps i veiéssim que la cosa va prou bé, ens podríem arribar potser al castell de Palafolls, però això ho deixo obert perquè prefereixo no prendre el compromís. Tenim la Vila Vella de Tossa de Mar, la veurem des de l'aire, amb tota la seva platja. Segur que és una imatge que tots l'heu vist en alguna postal alguna vegada. Tenim les Illes Medes, la Meda Gran, la Meda Petita, el Cavall Bernat, el Tascó Gran, el Tascó Petit. Podem veure-ho molt bé des de l'aire. També és una vista molt inèdita, perquè les medes les podem veure des de la platja o des d'una barca, però des d'un avió és més difícil que tinguem o que hàgim tingut l'oportunitat. Tenim el castell de Montgrí, que com veieu des de dalt es veu una cosa que des de baix no es veu, i és que de dins és buit, perquè aquest castell resulta que el van aixecar els comtes de Barcelona per impressionar el comtat d'Empúries, per exigir vassallatge al comtat d'Empúries. I quan van veure el tipus de castell que aixecaven, els comtes d'Empúries ja van acceptar de rendir-se i sotmetre's al vassallatge del comtat de Barcelona, i per tant el castell ja no va caldre acabar-lo. I per tant és un castell que és molt bonic, tant si vas a peu com si el veus des de la Torrella de Montgrí, per exemple, o des de la platja de Pals, o des de qualsevol indret, perquè es veu des de molts llocs de Catalunya. Però, en tot cas, no es veu que des de dins no hi ha cap construcció. Vull dir que només són les muralles, diguéssim, ben quadrades del castell de Montgrí. Aquí tenim el jaciment d'Empúries, que ens ha comentat àmpliament el professor Buenacasa i que no m'hi estendré, però en tot cas, bé, repetir que aquí hi ha la ciutat grega, la ciutat romana. Nosaltres aterrarem amb un solar que hi ha aquí al costat del museu. Estic parlant de l'helicòpter. L'avioneta no pot aterrar aquí. En tot cas, l'avioneta, si hi ha algun lloc proper que pugui aterrar, és Empúria Brava. Aquí tenim el Cap Norfeu, que ja forma part del massís del Cap de Creus. Això d'aquí és la Cala Montjoi, això és la Cala Jóncols, això és el Pení, i això és el massís de les Alberes, que d'alguna manera enllaça cap a la Jonquera i cap al Pertús. Aquí tenim una vista general del Cap de Creus, la illa de l'Encalladora, a la Cala Colip, que hi ha 4 vaixells enfonsats d'èpoques antigues, grecs i romans, que estan posats un damunt de l'altre, perquè quan hi havia tempesta es refugiaven aquí i llavors venia el vent del nord i ja no en sortien i s'enfonsaven. Venia la tramuntana i, per tant, és un fenomen arqueològic molt interessant
pel fet de ser un dels pocs llocs del món que hi ha els vaixells amuntegats un damunt de l'altre. Bé, en tot cas, continuem. Sant Pere de Rodes, que hem comentat, que és un monestir també medieval, tot i que hi ha vestigis més antics. El massís del Canigó, vist des de l'estany de Saldes, convindreu amb mi que és una imatge fantàstica. De totes maneres, nosaltres el veurem des de més amunt, perquè, lògicament, estarem dalt de la Viureta. El massís del Carlit, un cop ja hagin passat el coll de la Perxa, que us comentava abans. El castell de Llívia, que l'hem assenyalat amb una fletxa vermella, però aquí veieu, això és el camí que hi puja per anar a peu, però en canvi aquí s'endevina una mica el perímetre del que tenia tota la zona del castell, que és la muralla que s'ha excavat recentment, concretament l'any passat, i que es veu molt bé. Tenim Puigcerdà en primera instància, tenim el massís del Cadí, llavors el massís del Cadí el que ara veurem pel coll de Pendís, que està damunt de Bellver, i que és el coll més baix del Cadí, que sempre els avions passem per allà per no haver de guanyar més alçada. El massís del Pedraforca, que com us he explicat, doncs, el vorejarem per tots els seus angles, el pollegó superior, el pollegó inferior, l'enforcadura, i el massís de Montserrat, que com podeu veure és una mica diferent del Montserrat que veiem anant amb cotxe o que veiem des de qualsevol indret de Catalunya. I des d'allà doncs, ja arribarem una altra vegada a l'aeroport de Sabadell. Aquesta és la imatge, diguéssim, de l'aproximació final. Quan ja estàs a punt d'aterrar, doncs arribes per aquí i aquí, quan hi ha el que en diem el piano, doncs ja toques terra i tens tota la pista de 1.100 metres per poder assegurar l'aterratge. I ja està. Això és el que us volia explicar, sense més. Ara hauria de poder recuperar... Ara sí ho sé fer, ja està. Bé, perdoneu, no sé si m'he allargat molt o poc, però en tot cas ho he fet amb molta il·lusió. El que sí volia afegir és que al final vam parlar amb en Pere i en Felip de quedar-nos a dinar al restaurant de l'Aeroclub, que fan un menú els dies festius, em sembla que són de 17 euros, per aprofitar, diguéssim, una mica l'experiència viscuda, per intercanviar fotos, per comentar el viatge, perquè cadascú pugui donar la seva versió i explicar el que li ha agradat més, el que li ha agradat menys, cosa que a nosaltres també ens pot ser útil de cara a preparar noves expedicions aeronàutiques.